Lectura de l'Evangeli segons Sant Mateu. Quan Jesús sentia dir que Joan havia estat empresonat, se'n tornà a Galilea, però no anà a viure a Natzaret, sinó a Cafarnaum, vora el llac, a la regió de Zabuló i de Naftali, perquè s'havia de complir allò que anunciava el profeta Isaïes. País de Zabuló i de Naftali, camí del mar, l'altra banda del Jordà, Galilea dels pagans. El poble que vivia a les fosques ha vist una gran llum. Una llum resplendeix per als qui vivien al país tenebrós. Des d'aquell temps Jesús començà a predicar així: «Convertiu-vos, que el regne del cel és a prop». Tot vorejant el llac de Galilea, veié dos germans, Simó, l'anomenat Pere, i Andreu. Estaven tirant el filat a l'aigua, perquè eren pescadors, i els digué: «Veniu amb mi, i us faré pescadors d'homes». Immediatament abandonaren les xarxes i se n'anaren amb ell. Més enllà veié altres dos germans, Jaume i Joan, fills de Zebedeu. Eren a la barca amb el seu pare, repassant les xarxes, i Jesús els cridà. Ells abandonaren immediatament la barca i el pare, i se n'anaren amb ell. I anava per tot Galilea, ensenyant a les sinagogues, predicant la bona nova del regne i guarint entre la gent tota malaltia. Aquest passatge m'interpel·la fortament. Jesús no espera que el món vingui a ell, sinó que baixa a la riba del llac, entra en la quotidianitat dels pescadors, crida pel nom i transforma les vides. La llum que il·lumina les tenebres no és teòrica, és una presència viva que ens mou. Aquest text no és només el relat d'un començament, és la meva pròpia crida. També jo he estat vist, cridat, i sóc convidat a anar amb Jesús, a ser llum, a anunciar el regne. Però cal una resposta lliure i generosa. I tu, què deixes per seguir-lo?